Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. He fet un petit vídeo per ensenyar-vos com ha quedat la nova distribució de la meva col·lecció. Gràcies per veure'l i comencem. Comencem de baix a dalt. Aquí a baix tinc una miqueta de coses que no sabíem posar. La distribució no és definitiva. Han quedat aquí les figures més petitetes, capses, les llaunes de begudes, els cromos... Una miqueta més amunt. Tenim el que serien els còmics, els mangas d'un altre país, els Dragon Balls, aquí m'he arreglat la gorra, els Dragonfall, encara que no sé on els ficaré, si es quedaran aquí o no, i altres publicacions de Bola de Dracs o llibres relacionats amb Bola de Drac. Pugem una mica més, tenim una capsa amb còmics de Bola de Drac Super, les il·lustracions completes de Dragon Ball, el manga de l'edició americana de Bola de Drac, i a dalt tenim els mangas de les pel·lícules, Bola de Drac GT, Super, Dragon Ball Super Heroes, aquestes dues figures, allò de darrere són oueres, van molt bé per aquí els còmics, us ho recomano, i els compendis, a més del còmic de Hako. Bé, com us dic, aquestes tres són una miqueta provisionals, estan així, però encara s'han d'acabar de col·locar. Ara tenim una que s'ha quedat igual que estava, són tota la sèrie blanca i tota la sèrie vermella, super inclosa, vale? Ja en porto 4 i he hagut d'obrir una altra més. A la dalt comencen les figures, aquí el equipo verde, vale, tot l'accident, mira, aquells que se m'han caigut tots, els haig de col·locar bé, totes les forces especials, aquí alguna figura més, que s'ha quedat per aquí, amb tots, i les de dalt potser tinc les més especials, aquí tinc les antigues, les de tota la vida, que van a venir del Japó, el meu Broly Bicho, aquí la Bulma, el Pan, Goku, i després tenim la Madre, la Gorda. La nineta dels meus ulls. I aquí dalt han anat els Funkos. Us han vingut aquí dalt, ara que aquí no es quedaran definitivament, però de moment sí que s'han quedat aquí. Si us les pel·lícules, la cantura de les sèries, els DVDs, que estic guardant aquí. I és com ha quedat una miqueta de tonteria de Bola de Drac. Ja us dic, tot és professional i segurament hi haurà canvis. Ens anem a la nova estanteria. De fet, aquesta estanteria abans era la meitat i ara ocupa el doble. Aquí baix, com veieu, tenim mortadelos, tots els mortadelos, figures i còmics varios de diferents tipus. Ja veus, figures del Simpson, de la família, aquí. Pugem a la balda de Star Wars, amb llibres, abans, allà darrere tinc les fetges de l'episodi 1, que és el del Vader, el Sr. Potato, les pel·lícules, la trilogia original, l'original en VHS, la remasterització en VHS i la remasterització en DVD. No, això és VHS i la del mig és DVD. Això és el ramonet de Star Wars. Pugem i ens anem al Doctor Slump. Hem totes les figures, l'edició castellana, l'edició catalana, encara a completar. Allà darrere tenim Jujutsu Kaisen, números, i els còmics d'Oso Comic, Kamen Rider i Dynamic Hero. Seguim pujant. Tenim Mothman, aquí. Això és Guardians de la Nit, Chainsaw Man i les obres del Tatsuki Fujimoto, vale, que de moment aquí hi ha una miqueta d'espai perquè aquí encara entrarà alguna més, noves col·leccions que estan arribant.
Pugem una més i tenim les tortugues ninja aquí, vale, amb els volums. Les tortugues que encara queden de quan era petit, els funcos. Allà darrere doncs, hi ha postres que s'han de col·locar, encara. I al costat tenim de Regreso al Futuro i Rick and Morty. Pickle Rick. Vale, tot això provisional, això encara no quedarà així, aquesta estanteria serà la que més canviaré, però de moment es queda així. Pugem més i ja anem a la secció de Marvels. I això a la resta. Vale, això és Amanecer de X, que és el que estic fent ara. Totes les grapes, vale? I ja normalment això són Vengadores i això són mutants. Vale, aquí són els que no són grapes, tomo. Hi ha més grans, a diferents col·leccions. Aquests, la majoria són de Dinastia d'M, aquests com aquest. I a dalt tinc els tomos grans, els Ultimates de Marvel i els de Miles Morales. Els dos Secret Wars. I dalt Akira. No m'agrada tenir Akira aquí, però per faltar jo, doncs Akira li ha tocat quedar-se aquí. És el que hi ha. Doncs això és la nova vitrina. Com veieu, està una miqueta a l'espera de rebre modificacions. I això és el meu raconet. Espero que us hagi agradat. No us ha agradat, doncs mira, és meu, així que em puc usar a vosaltres. Gràcies per veure el vídeo i ens veiem a la propera. Adéu!